Comencem el Sobre la Marxa confinats saludant a l'Albert Vico. Albert, què tal, com estàs? Hola, què tal, Oriol? Com va? Hola. Home, jo crec que no necessites presentació, la gent ja reconeix, no? Albert Vico, ja dius Albert Vico, la gent ja aixeca la mirada ja. És el típic recurs del periodista manta que no s'ha preparat una introducció, no? No cal presentacions, tothom et coneix, és a dir, no he tingut temps de fer un trist Google, Wikipedia, buscar qui ets i presentar-ho. Vinga, la primera que ja m'has... No, m'apunto les que em vas, les clatelades que aniràs fent, perquè jo te les tornaré, saps? Aquesta ja em va una... Tampoc no et passis perquè gastaràs molt paper. Ui, ja està, dos, vinga. Sí, se m'acabarà la tinta del boli, fins i tot. Escolta, no, l'Albert Vico... No, sí que me l'hagués pogut preparar. Aviam, què et penses? Vull dir, a més, amb tots aquests dies de confinament... A més, des del primer dia que estem confinats, que penso en fer-te l'entrevista, Albert Vico. A tenir al cap, deia, li faré l'entrevista. I a què et dediques, tu? Està bé perquè el tio diu, me l'hagués pogut preparar. Si això ningú dubta que te l'haguessis pogut preparar. El tema és que no te l'has preparat. Apunta, 3. Ja en tenim 3. A què em dedico? Jo només sé fer una cosa a la vida i és comunicar. O sigui, a l'engròs. Llavors és el que faig. Ara, doncs mira, professionalment la vida m'ha portat més cap a l'àmbit de les xarxes socials i el món digital. També soc cap de comunicació d'un ajuntament. Ja sé que a vegades sembla que no lliguin les coses, però sí, de veritat que lliguen, perquè a l'hora de treballar soc molt seriós. Home, comunicació, tot lliga, clar. Sí, però vull dir que un pensa en ajuntament i cap de comunicació i pensa algú molt seriós, amb corbata, i no he portat corbata mai. Doncs això em dedico, a la comunicació, una mica. Bueno, hem de dir que l'Albert Vico és un gran comunicador i que va passar molts anys a Com Ràdio, que segurament, si tanqueu els ulls durant una estona de l'entrevista, tanqueu els ulls, segurament us sonarà la veu, segur. Presentant durant molts anys programa... No, tu no, els que estan a casa. Soc superobedient. A banda de comunicador, soc superobedient. També vam sentir la teva veu a Catalunya Ràdio i, clar, va haver-hi un dia que dius, calla tu, que ara se m'ha presentat això... Ja sé per on vas, ja. Bueno, és que no sé si dir-ho, però és igual. Vas trobar aquest camí de l'era digital? Va ser com el coronavirus. Ara. Va haver-hi un dia que em van posar el freno de mà a la ràdio i allà es va parar la ràdio. Perquè ho petaves a la ràdio, i això ho dic seriosament, mig seriosament. Ho petava bastant i funcionava molt bé. Ens anava molt bé, la veritat. Era un programa... L'últim, el sí o sí i el concurs de la xarxa, eren uns programes molt divertits i que funcionaven molt bé i que la gent participava molt, però és igual, és aigua passada, deixa'm estar. Es va tallar, això, es va tallar. Es va tallar. Però a la vegada... Va ser una pena. Sí, bueno, però vas trobar un camí que va ser el digital, de les xarxes socials, que jo no sé si... Jo recordo que sí, que anaves tocant Facebook i alguna cosa, però tampoc no hi entraves massa, no? Les xarxes sempre m'han interessat perquè són una era de comunicació i jo sóc un malalt de la comunicació igual que tu. Ens agrada molt comunicar-nos i xerrar amb la gent i això, arribar a l'altre, no? I les xarxes són una eina i sempre m'han interessat. Però de cop i volta, un estiu, el 2016, em van trucar i em van dir escolta, que torna un programa mític de la tele i ens agradaria que vinguessis a treballar-hi. Operació Triunfo. Jo vaig pensar, ens fotrem una hòstia consagrada, o sigui, no durarem ni 2 setmanes. Com sempre, jo tinc un ull clínic i tot el que jo dic, al revés. Va funcionar com un tiro, OT ha tornat i ha funcionat molt bé, i les xarxes socials, que és on a mi m'hi van posar i on jo estic treballant, a nivell d'estratègia i de comunicació, doncs la veritat és que ens ha funcionat molt bé. I mira, fins avui que la cosa va molt i molt bé i gràcies a això doncs faig altres feines derivades al món de les xarxes socials. Albert Vico, 2 coses. OT funciona, de nou, perquè es produeix a Terrassa, o sigui, s'està enregistrant a Terrassa. Parc audiovisual, sí senyor. Cosa a tenir en compte. I segona, les xarxes socials d'OT han funcionat com un tro, com ni vosaltres us pensàveu, perquè és com un món paral·lel, diguéssim, del programa, no?, de televisió.
Tens tota la raó. És a dir, Operació Triunfo, els que som més grans, tipus jo, tu no, que ets un iogurín, Sí, clar, sí. ens en recordem del primer Operació Triunfo, Rosa Jo també Bisbal. me'n recordo. Sí? Clar, tio, que tinc 42 anys. Tens 42 anys? Que sí? Jo et feia molt més jove, 41 com a molt. 42. Bé, doncs, aquell primer Operació Triunfo... Estic per marxar. És el teu programa, tu sabràs. No. Doncs mira... Amb la Rosa Bisbal... Clar, ara estic sol. Doncs, oient o telespectador que mires això. Operació Triunfo era un programa de tele on hi havia una acadèmia, però que hi havia un canal 24 hores que de tant en tant la gent mirava, però en realitat l'important és que hi havia una gala, no me'n recordo quin dia era, on hi havia el Carlos Lozano com a presentador i que... Els dilluns. Els dilluns? Doncs mira, els dilluns i hi havia tot un espectacle i tot un programa que va moure masses. Estem parlant, crec que la final d'Operació Triunfo va tenir com un 70% d'audiència. Una barbaritat. Una barbaritat. Clar, ara, la nova Operació Triunfo, aquest nou format que va començar el 2017, és una altra cosa. És un programa de televisió també i també hi ha una gala que acaba sent un espectacle de televisió, però Operació Triunfo no descansa mai i durant tota la setmana hi ha un canal 24 hores a YouTube, però és que a més entre edició i edició fem festivals, fem trobades, fem entrevistes, continguts amb els concursants, de manera que jo vaig entrar a finals de 2016 a GES Music per treballar amb Operació Triunfo i no ens hem aturat mai. O sigui, encara que no hi hagi programa a la tele, Operació Triunfo no s'atura. Segueix. Clar. A més, el fenomen fan, no? S'ha tornat a recuperar i clar, és totalment un fenomen. Ara, per això, amb aquest confinament, atenció, paraula que també sona molt aquests dies de confinament, s'ha reinventat, que fa una ràbia això. Sí, fa ràbia, reinventar fa ràbia. Sí, però bueno, està molt bé, perquè vaig veure la gala, no?, amb totes les pantalles a darrere, amb el públic virtual, no? Vull dir que està força bé. No, és un públic, fas així, que això sí que fa ràbia, quan dius cometes i algú fa així... És que faré tot el que fa ràbia. Doncs el públic virtual, la gent es pensa... Recordo que a l'última gala va venir el Pablo López i va dir, és que jo pensava que el público estava grabado. No. Estem parlant... en directe. Hi ha 1.200 persones preparades per cada gala, t'ho juro, Sí. Entren en grups de 400 per una aplicació que es diu Zoom i que algú va dinamitzant i de tant en tant canvien les 100 persones i entren unes altres 100 persones. Vull dir que és un públic real, que està reaccionant en temps real. Si jo volgués, podria veure'm, diguéssim, no? Entrant al Zoom i... Si tu volguessis, podries veure'l si haguessis enviat la petició de públic fa un mes. Això ja em mareja. Ho vam posar a xarxes socials precisament el dia que el nostre jefe, el Tinet, ens va dir que féssim la crida de públic i s'hi van apuntar a la primera hora, em sembla que eren 17.000 persones. I clar, vam tancar-ho ràpidament. Escolta, i tu has viscut la sensació aquesta de, per exemple, que nosaltres que tu pràcticament no tens seguidors, no? Jo que en tinc molts més, és una cosa habitual que em passa, no? Que penjo un tuit i, saps, puja, retuits, tuits... Clar, això, aquesta sensació que tens quan penges alguna cosa d'OT, que de seguida comença a generar interès i likes, ostres, ha de xocar, no? Sobretot les primeres vegades. A veure, què t'he d'explicar tu, que ets un ídol de masses, no? Però per la gent que ens està veient, sí, ho explico. Això el que et fa és que siguis hiperresponsable a l'hora de fer qualsevol comunicació. I qui diu Twitter diu un story d'Instagram o qualsevol altra comunicació, perquè una falta d'ortografia, una cosa que es pugui malinterpretar, una fotografia on surtin uns papers on es pot llegir una cosa que pot ser polèmica. És molt, molt, molt pelut. I per això has d'anar amb 50 ulls abans de fer qualsevol comunicació, a banda d'utilitzar un llenguatge correcte, tenir en compte que el nostre públic és un públic que va entre 13 i 21 anys, per tant, com treballem a una tele pública, tenim una obligació pedagògica i de responsabilitat. L'autocensura. Parlo bé quan... Sí, no, es nota. Doncs això que fa és... Necessites molta responsabilitat i molta atenció al que estàs fent, però alhora és molt guai.
a tu no t'ho he d'explicar, perquè tu, evidentment, tu ja ho saps, Evidentment. però que tu alguna cosa i allò tingui transcendència immediata entre centenars de milers de persones, doncs és molt guai. Clar, no m'he posat d'exemple perquè no vull parlar de mi. Està bé. Et deixo... Com es diu el programa? Oriol i els seus, no? Molt bé, després d'aquest comentari. No, però escolta'm una cosa. És que és impossible. És que el programa de ràdio que feia aquest senyor, l'Albert Vico, era així. O sigui, maltractava l'oient d'aquesta manera. Era molt pitjor. I la gent seguia trucant. És a més, o sigui, generava encara més audiència. És que molt pitjor, exacte. No es maltractàvem. El que fèiem, en realitat, home. tothom sabia que allò era un joc. Tothom sabia que allò era un joc. Per cert, no m'has fet una pregunta que espero que em facis. Quina és? Sobre una persona amb la qual he treballat tant en aquell programa de ràdio com ara a Operació Triunfo, perquè tinc ganes d'explicar-ho. Espera, que aprofito. Sí, Manu Guix. Manu Guix? Sí. Manu Guix. Home, Manu Guix. No em fas la pregunta? Sí, espera't, que ho miro. És que igual ho tenia al segon full. Espera't. Si t'ho haguessis preparat una mica... Que sí que ho tinc aquí. Mira, ja veuràs. Mira com ho tinc aquí, ja veuràs. A veure... Mira, veus? Manu Guix. Sí. Aquí. Bueno, molt preparat, Bueno, perquè totes les idees les apunto així, saps? Escolta, Manu Guix. Manu Guix, clar, veu coincidir en el programa Sí o Sí, que ell estava en el piano, tocant tot una... Sort que ell el piano i el micro, si no, noi, allò era un drama, Sí. Sí, t'acompanyava al piano i tal, i bueno, perquè també hi havia tota una sèrie de proves on el Manu Guix tocava una cançó, s'havia d'encertar, etc. I amb el us veu fer molt amics, tant que hi ha hagut una connexió que ha fet que heu tornat a coincidir a OT, veritat? Veus? T'ha agradat aquesta? Doncs m'ha agradat molt la pregunta perquè, a més, tal com tu l'has feta, ja no cal que jo desmenteixi res. Perquè has dit, us heu fet tan amics que heu tornat a coincidir. Has utilitzat el verb exacte. És a dir, hi ha molta gent que em diu, clar, el Manu Guix t'ha enxufat a Operació Triunfo, I a mi m'encanta explicar, que això crec que no ho he explicat mai encara, perquè no m'ho han preguntat mai, també perquè ningú mai m'ha fet una entrevista, vull dir, tampoc no podia explicar-ho, perquè no sóc ningú. Que sí que ets algú, sí que ho ets. Abans he dit que no, però sí. Mi, jo. No, la cosa és, jo estava tan, en el moment en què em van oferir la feina, estava tan content d'aquella feina i de pensar que potser tornava a treballar amb el Manu, que no volia que ningú pensés que jo estava allà perquè ell m'hagués ajudat i m'encanta, i ell ho pot explicar també, que ens vam trobar la primera reunió d'equip per sorpresa. Jo sabia que ell hi era, però ell no sabia que jo hi era. Que guai. I quan em va veure va dir, què fas aquí? Dic, mira, vinc a fer estratègia a xarxes socials d'Operació Triunfo. Tu? I per què no m'has dit res? Doncs justament perquè... Per això que explicava. Perquè ets un tio prudent. Sí. Així em diuen. No, jo tinc entès que amb el Manu Guix fins i tot... Ja acabem, Albert? Ja acabem? Sí, home, clar. Anàveu a fer un musical. S'ha fet un silenci. Qui t'ho ha explicat, això? És cert o no? Sí, és cert. Qui no s'ha preparat l'entrevista? A veure, és que jo no me l'havia de preparar, perquè jo només he de contestar respostes sobre mi, que en principi m'ho sé tot, perquè he viscut la meva vida. Tens raó. Sí. Amb el Manu Guix hem fet ràdio, hem fet tele, hem fet música, perquè també jo he fet alguna lletra d'alguna cançó que ha fet després que ell ha musicat, horribles, per cert, no per la part seva, sinó per la meva. Sí, les cares B, per entendre'ns. Cares J, horrible. I sí que teníem un argument d'un musical que era molt guai i que no descarto que algun dia, si algun dels dos té temps, ho tirem endavant. És que ara anem una mica a tope. Una mica, sí, clar. Per feina i per família, perquè ell té 2 fills, un nen i una nena, jo tinc un nen i tinc molta feina i ell també té molta feina, però no ho descarto, Però escolta, sou joves i algun dia això... Home, i tant, això, va. T'hi poses en 2 dies i fas un guió d'una entrevista. Oh, i tant, agafes a 5 dels Triunfo.
Sí. Els poses allà? No, ojo, hi ha concursants d'Operació Triunfo Què? que no és que puguin fer musicals i que ja n'han fet, de fet n'han fet molts, la Llamada dels Javis, i han estat la Nerea, ha estat el Famous, la Marta... Bueno, i si tirem més enrere, hi ha molts... És que anava a dir triomfitos, però em sembla que no els agrada massa. Bueno, no crec que els sàpiga greu, perquè a més ningú renega d'aquesta condició, perquè al final és l'oportunitat de la seva vida, a Operació Triunfo, i a més, que els cuidem. No t'ho imagines com els cuidem. Els mimeu. Exagerat. De veritat, O sigui, fins a un punt que s'acaba el programa, jo m'escric constantment amb el Miqui, que ja vaig veure que l'havies entrevistat. Sí. Amb concursants de 2017, a la que tenen un problema, sigui digital o no, ens truquen. Som família ja per sempre. Bueno, clar. Hosti, ara m'ha sorprès que veig que segueixes el programa. No sé de quina manera, però... El teu? Sí. Evidentment. Tu penses que jo vindré aquí sense saber qui m'ha d'entrevistar i amb qui ha parlat prèviament? De fet, he mirat diverses entrevistes, les que més m'han cridat l'atenció, i una d'elles era amb el Marc, de Doctor Prats. Sí, senyor. Perquè, clar, recordo perfectament el dia que veu venir a la ràdio, tu i ell, amb unes samarretes, que avui no me l'he pogut posar perquè la tinc bruta, perquè me la poso encara, on posava el hashtag sí o sí forever, que era el programa. I que estem superagraïts. I no només la tinc jo, la té el Manu, la té la Gemma, tot l'equip, la Maite López, tot l'equip del programa que ens veu fer aquell regal. Doncs mira, casualitats de la vida, l'altre dia vaig establir amistat amb el Manu Guix, per xarxes. Vas establir amistat? Sí. És un senyor gran, Perdona. Vaig establir amistat. Què vol dir? Què vol dir establir amistat per xarxes? Bueno, ho deixarem aquí. No, és que els joves diuen tal persona m'ha obert, que vol dir m'ha escrit per Instagram. Tu dius, vaig establir amistat. Bueno, l'altre dia vaig dir que jo me'n recordo quan sortíem por ahí i tal, anar a una sala de ball i tothom va dir, sala de ball? Què vol dir sala de ball? I no es diu, No, tu dius discoteque, no? No? És igual. Una boat, anem a la boat. És que ets gran, Oriol. Ets un tio de 42 anys, però gran. Sí. M'estic adonant d'això, que no sé. I d'una altra època, com antiga. Jo trobo, ara, igual els teus televidents... Per acabar. Trobo que els teus televidents i seguidors igual ara s'ofenen amb mi, no passa res. Poseu manita abajo en el vídeo, cap problema. Però trobo que per l'edat que tens, ets gran. Saps què vull dir, no? Qui ha fet aquest quadre que tens aquí? Gràcies, Albert Vico. Qui ha fet el quadre? El Saza, és un artista de Terrassa. Val quartos, això, o no? Home, això cotitza. Sí? Sí, home, si el tinc jo, sí. Val, doncs no diguis on vius, no sé, que et facin una visita als de Securitas Direct, saps? Ara estava mirant si estava signat, sí que està signat, sí, pobre Saza. Bueno, escolta, deixem-ho aquí, Molt bé, com tu vulguis. Tu manes. Això és com una relació. Quan un dels dos diu prou, s'ha acabat. Prou, s'ha acabat. Doncs s'ha acabat. Que vagi bé. Que vagi molt bé. Cuida't molt, No, cuida't molt i records els teus. I els teus. Espero que estigueu tots bé, No, igualment. Celebrarem això, aviat. Vinga. Sí. Ens veurem tot el que no ens hem begut aquest temps, Això s'acabarà aviat. Ja veuràs. Vinga, que ja fa baixada, Tornarem a la normalitat. No, la nova normalitat. La nova normalitat. Ai, Déu meu.